És l'hora de parlar de futbol, és l'hora de mirar cap al futur, és l'hora d'escoltar tots els protagonistes. És l'hora del Palau, és l'hora de conèixer el club des de dins. També és l'hora dels aficionats i és l'hora de recordar la història. És l'hora del Barça, és l'hora bé.